el desplegament del banc ample, el desplegament de la fibra òptica, mitjançant carreteres patrimonialment de la Diputació de Barcelona, eh? Per tant, ho torno a reafirmar. Actuarem en aquesta primera fase amb carreteres que són patrimonialment de la Diputació de Barcelona, perquè competencialment és allà on se'ns permet poder actuar. De fet, la Diputació de Barcelona té dins el nostre pla de mandat d'aquests 4 anys, que finalitza l'any que ve, un dels objectius dins d'aquest pla de mandat, que en tenim 10, és que la banda ampla arribi a tots els municipis de la demarcació. Evidentment, ara fem una primera fase, en anys posteriors farem d'altres fases, també al Berguedà. Amb això vol dir que dins el conjunt del Berguedà hi haurà 4 municipis, 5, diem 4 i mig, per la matització, perquè n'hi ha un que és Porreig, que és molt poqueta cosa, són 200 metres, 300 aproximadament. La resta de municipis, estem parlant de 4 municipis més, que és Casserres, que és Espunyola, que és Santa Maria de Merlès i que és Viver i Serrateig, que això vol dir que uns 7.000 habitants del Berguedà quedaran beneficiats mitjançant aquest desplegament de la fibra òptica en aquesta primera fase, torno a dir, primera fase. Actuarem amb 29 quilòmetres de recorregut perquè aprofitem les carreteres de la Diputació per passar a la banda ampla, amb una inversió de 2.219.708 euros. Començarem les obres a inicis del mes de maig, perquè ja hem adjudicat en diversos lots a tota la demarcació de Barcelona, en concret són 56 municipis de la demarcació, és una inversió de 18.900.000 euros en tota la demarcació, més de 252 quilòmetres de carreteres que passarem a banda ampla.